yo leímos quedaron como en el huerto. Els zapatistes diuen que el futur està en el passat i la memòria està en el present i forma part també del futur. Ell volia que la gent tingués consciència d'aquesta resistència, de gent, d'homes i dones lliures en consciència que van actuar perquè no podien fer una altra cosa. Ell va donar tot aquest coneixement perquè no es perdés, perquè la gent jove, sobretot, necessita referents de lluita. Necessitem gent amb coratge, necessitem recuperar la nostra història de lluita. I ara estem en unes circumstàncies que el Téllez, Antonio Téllez, és més actual que mai.